Doncs de seguida anirem a Alemanya amb l'Oriol Serra per saber quines decisions ens arriben per part dels tribunals d'aquell país, però anem a pams pel que ja sabem, perquè aquest mig matí coneixem la decisió del tribunal de Schleswig-Holstein, que diu que rebutja la petició de presó per part de la Fiscalia Alemanya, i ara al migdia també el tribunal ha decidit mantenir el rebuig a incloure el càrrec de rebel·lió en el procés d'extradició de Carles Puigdemont. Per tant, dues notícies que hem conegut aquest matí, que teníem ganes de comentar, de valorar, amb l'advocat de Carles Puigdemont, Jaume Alonso Cuevillas. A veure, per on comencem? Anem per parts? Bé, la primera hauríem de dir que no són dues notícies, és la mateixa, de fet, és una única resolució. El que ha passat fins ara és que la Fiscalia Alemanya encara no s'havia pogut posicionar perquè el jutge Llarena no parava d'enviar papers i enviar nova documentació. Per tant, no hi havia un posicionament de la Fiscalia Alemanya. Quan la Fiscalia Alemanya ja ha considerat, després dels papers que va enviar el magistrat Llarena la setmana passada, que ja tenia tot l'expedient a punt, doncs ha presentat davant del tribunal les seves al·legacions. I llavors la Fiscalia Alemanya el que fa és assumir la posició, per entendre'ns, com si fos d'advocat defensor de l'estat espanyol. Ho hem vist a Bèlgica recentment, quan es va produir la desestimació a Bèlgica, es va dir si els tribunals espanyols recorrerien o no. No, Espanya no té legitimació perquè el sistema de funcionament de les euroordres comporta que és la Fiscalia del país requerit la que assumeix la funció de defensa de l'estat requerit. Per tant, la Fiscalia Alemanya, com ja preveiem, doncs el que ha fet és, ja que la justícia espanyola m'està demanant que demani l'extradició per rebel·lió i per malversació i que, a més, demani mesures cautelars, i jo demano això al tribunal. Però, lògicament, el fet de que la Fiscalia ho demani, hi ha hagut molt atabalament quan s'ha conegut primer la notícia només del que demanava la Fiscalia, però encara no havíem tingut la resolució del tribunal. En aquell moment ja he dit, no, una cosa és el que la Fiscalia demana i el que decideix és el tribunal. I el tribunal diu, malgrat que es mantingui la petició dels càrrecs de rebel·lió o algun altre càrrec menor que sigui dintre de la mateixa família que comporti violència, això ja ho vam descartar a la nostra resolució de fa un mes, just després de Setmana Santa, i no veiem motius nous, no hi ha nous elements que puguin permetre sustentar aquest càrrec, i per tant la rebel·lió o els delictes que comportin violència els descartem, i com va dir el seu moment, respecte a la malversació segueixen havent-hi els mateixos dubtes que ja vam expressar a la nostra resolució endavant, i per tant tirem endavant el procediment. I conseqüentment no hi ha mesures, no hi ha causa per modificar les mesures cautelars que el propi tribunal ja havia decretat al seu moment. Per tant, fins a aquesta hora, tot està anant, des del punt de vista de la línia de defensa, sobre el previst? Sí. Sí? Sí. Què podria fer la Fiscalia ara? Té marge de maniobra en relació amb el delicte de rebel·lió? O ja s'han esgotat les possibilitats? No, ja li han dit dues vegades que no, perquè el material amb el que hi ha... La cosa evident és que no hi ha rebel·lió. Això venim dient, que ho digui jo, que sóc l'advocat de la defensa, és poc creïble, però això ho recordem, ho han dit la majoria de catedràtics de dret penal espanyols, de totes les tendències ideològiques, i és evident per un observador imparcial que rebel·lió no n'hi ha. I com que rebel·lió no n'hi ha, quan un observador imparcial, sigui belga, alemany, escocès, suís, s'ho mira, això ho descarta. La malversació no es pot descartar liminarment, però requereix una prova documental que el propi magistrat està dient, no, és que estic esperant els informes encara del ministre, que diuen que no, és a dir, que som optimistes també en quant al fons. De seguida continuem parlant de les conseqüències d'aquestes decisions que ens arriben des d'Alemanya, però tenim ja a punt el nostre company Oriol Serra, perquè, com dèiem abans, hi ha hagut moviment en el cas de l'euroordre d'extradició per a Carles Puigdemont, moviment per part de la Fiscalia Alemanya i per part també del Tribunal. Oriol Serra, explica'ns què ha passat i com s'ha viscut des d'aquí. Hola, bona tarda. Doncs una mica en la línia del que avançava i fins on he pogut escoltar, on he pogut sentir l'advocat Cuevillas, avui hi ha hagut un intercanvi de comunicats entre el Tribunal Superior de Justícia de Schleswig-Holstein i la Fiscalia General d'aquest mateix estat federat. D'una banda, el Tribunal ha respost a la Fiscalia deixant ben clar
que no hi ha cap risc de fuga a partir del qual s'hagués de reingressar Carles Puigdemont a la presó. Tot això venia a partir del recurs que va interposar la Fiscalia el 9 de maig, un recurs que incloia, doncs, per exemple, noves proves, vídeos en els quals es veu, segons aquesta mateixa fiscalia, actes de violència per part de persones al carrer, a Catalunya, contra efectius de la policia espanyola. I el tribunal, en aquest cas, doncs, en una segona resposta, podríem dir-ho així, perquè ha estat una ampliació del primer comunicat, doncs, ha dit que, malgrat que hi haguessin episodis puntuals de violència en algun col·legi electoral, recorda que hi havia 2.500 col·legis electorals a Catalunya l'1 d'octubre. I, per tant, aquests episodis de violència no podrien ser constitutius d'aquest delicte que s'anomena un delicte d'alteració de la pau al carrer, segons el Codi Penal alemany. Per tant, descarten aquesta possibilitat penal i, com dèieu, també descarten la rebel·lió. I aquesta rebel·lió la descarten per segona vegada, perquè el dia 5 d'abril el Tribunal Superior de Justícia de Schleswig-Holstein ja va descartar el delicte de rebel·lió. Primer, perquè no existeix aquí a Alemanya, i després perquè el que s'hi assembla més, que seria l'alta traïció, doncs tampoc reunirien, en aquest cas, reunirien els factors per poder acusar Carles Puigdemont d'aquest tipus de delicte. Per tant, doncs, un dia que podríem dir en què les coses han quedat com estàvem, si més no pel que fa a la situació de Carles Puigdemont, que continua en llibertat, que sota mesures cautelars, que ha de continuar presentant-se davant de la policia aquí a Berlín, però evidentment amb uns matisos importants, perquè jo diria que això és un nou revés a la justícia espanyola i més concretament a les aspiracions del Tribunal Suprem i del jutge Pablo Llarena d'aconseguir el seu objectiu, que és l'extradició de Carles Puigdemont a l'estat espanyol. I per cert, Oriol, davant d'aquests últims moviments per part de la Fiscalia, ara amb quins terminis es treballa? Quan podem saber quina és la decisió final del Tribunal? Això vol dir que s'està acostant aquesta decisió o es torna a posar el comptador a zero? Doncs, tenint en compte que teniu l'advocat de Carles Puigdemont, jo potser li traslladaria una pregunta, que és saber si ara la Fiscalia pot encara tornar a presentar un nou recurs un cop ells hagin presentat les seves al·legacions al darrer recurs. És a dir, si encara es podria fer un nou assalt, per dir-ho així, la Fiscalia pel que fa a intentar, potser amb noves proves o no procedents de l'estat espanyol, a intentar convèncer el tribunal sobre la qüestió de la rebel·lió. En qualsevol cas, aquesta setmana transcorrien els 60 dies, els dos mesos, d'ençà de la detenció del 25 de març de Carles Puigdemont en territori alemany, i, per tant, normalment, aquests processos d'extradició compten amb dos mesos, amb 60 dies per resoldre's. Divendres vaig parlar amb la portaveu del Tribunal de Schleswig i em va afirmar que, en cas que no hi hagués una decisió definitiva, ja fos pel sí o pel no a l'extradició, el que sí que hi hauria d'haver és una explicació per part del tribunal per justificar per què decideixen ajornar aquesta decisió més enllà d'aquesta setmana. Ara potser sabem la resposta a aquest ajornament, perquè evidentment davant d'aquesta nova situació les al·legacions faran que la decisió final es pugui allargar, doncs, dins aquests terminis que tenen ara tant la defensa com la fiscalia, i en aquest cas jo tinc entès que la defensa de Carles Puigdemont aquí a Alemanya, representada per l'advocat Wolfgang Schomburg, ara té la possibilitat de presentar al·legacions, i això, doncs, ens obriria un nou escenari que podria allargar-se fins més enllà de dues o tres setmanes. Moltes gràcies, Oriol Serra. Traslladem també aquestes preguntes que tu plantejaves ara a la sobretaula política en relació amb aquesta petició, en el fet que la Fiscalia pogués fer algun tipus de moviment, pogués presentar algun tipus de recurs en aquest paper que estaves descrivint abans. Bé, hem de fer una matització al que ha dit l'Oriol Serra, que ajuda a explicar la segona part. El que presenta el 9 de maig la Fiscalia alemanya no és un recurs, sinó una entrada, és a dir, una sol·licitud.
ho he dit abans, no podia haver presentat una sol·licitud encara perquè el jutge Llarena no ha parat d'enviar nova documentació i, per tant, fins que no ha tingut tota la documentació, no ha pogut presentar la seva sol·licitud. A la vista d'aquesta sol·licitud, és la primera resolució, a banda de l'eliminar amb la que aixecava les mesures cautelars una vegada assumia la competència. Ara sí que diu que a la vista de la petició de la Fiscalia General del Landes de Schleswig-Holstein del 9 de maig del 2018, dona tràmit a això, descarta, perquè no hi ha nous motius respecte a la seva anterior resolució, els delictes de rebel·lió. Reitera aquí el Beschluss la resolució interlocutòria de 5 d'abril de 2018. I, per tant, ara entrarem i en els propers dies el tribunal fixarà un calendari que passarà perquè donguin un termini per la defensa perquè pugui fer al·legacions i també a la Fiscalia, i probablement després hi haurà una vista pública on s'acabarà decidint el que procedeixi respecte al fons de la gestió. Però quines al·legacions en el moment en què se us està donant la raó? És a dir, s'està dient no entra a la presó i no hi ha el delicte de rebel·lió. Sí, però sí, autoritza ratificant. De fet, el que fa és ratificar el que ja havia dit amb la resolució de 5 d'abril de 2018, i, per tant, diu el de malversació, veiem-ho. El de malversació no el podem descartar, encara, no? No el podem descartar eliminarment, sinó que hem d'entrar. És a dir, per entendre'ns, ara ens posem... I això explica també allò dels 2 mesos. 2 mesos, prorrogables fins a 3, és el termini normal. Aquest no és un assumpte normal per la notorietat, per la complexitat i perquè a l'estat requirent el Tribunal Suprem espanyol no ha parat d'enviar papers fins la setmana passada. Per tant, si tinguéssim que posar el crono a 0, hauríem d'anar la setmana passada quan envia els darrers papers o aquí a 9 de maig. Però, en tot cas, ara la situació en què estem és similar a aquella que vam viure ja a Bèlgica els mesos de novembre-desembre. Sí. Ara tindrem una part que és menys visible, que és que els advocats haurem de fer al·legacions, la faran els col·legues alemanys, lògicament, en col·laboració tant amb el Gonzalo Boye com amb mi, de la documentació que des d'aquí els hi facilitarem. La Fiscalia també podrà tornar a dir la seva. No sé si hi haurà un segon torn d'al·legacions, això és el tribunal qui ho ha de determinar. I, finalment, probablement, amb tota probabilitat, no és obligatori, però és el més probable, assenyalaran un dia per tenir una vista pública per debatre els arguments de les parts. I sobre això el tribunal es pronunciarà. D'acord. Avui Gonzalo Boye, ara que l'anomenaves, feia un tuit que deia que avui hi havia un bon clima a Berlín. Sí, això és una conya que ens portem el Gonzalo i jo, perquè ve d'un previ tuit meu de quan vam estar allà, que feia molta calor. Cert, de veritat, jo venia calor abrigadíssim de Barcelona i a Berlín la gent anava amb màniga curta, i vam dir que ja havia arribat l'estiu i que feia molt bona temperatura a Berlín. I per tal com estan anant les coses, creus que el bon clima continuarà a Alemanya? Sí. Continuarà. Sí. És a dir, que s'acabarà... El recorregut serà semblant al que ha passat amb els tribunals belgues? Anem a veure. Els tribunals belgues... suposo que no. Perquè els tribunals belgues el que fan... Nosaltres vam tenir una sorpresa la setmana... És tot tan intens, estem parlant del dimecres passat i em sembla que hagi passat un mes. No, i tant. Quan estava a Brussel·les, allà anàvem preparats per entrar amb el fons de les al·legacions. Sí. Perquè l'error aquest del Bob Doggy és de manual. I quan dic de manual, no és una forma... L'error de forma, Sí, no és una forma despectiva de dir-ho, sinó que la Unió Europea té publicat a la seva pàgina web el manual de tramitació de les euroordres, que el va actualitzant, i la sentència Bob Doggy d'1 de juny de 2016 hi consta allà perfectament. Per tant, això ho vam detectar nosaltres a minut 1, la Fiscalia també, però és que la Fiscalia belga va posar un coneixement del Tribunal Suprem espanyol i, sorprenentment, ningú ho va subsanar. Nosaltres estàvem convençuts que s'hauria produït una subsanació, llavors segurament hauríem entrat amb el joc estratègic de dir si aquesta subsanació era extemporània o no, però anàvem preparats per entrar en el fons. Ens vam quedar tots amb una cara, la Fiscalia, nosaltres, allà els advocats estem de cara, el fiscal està al costat del tribunal i els advocats estem confrontats, com que estan els advocats del Toni Comín i la Meritxell Serret i els advocats del Lluís Puig, ara l'únic que queda a Bèlgica, cada equip porta els seus ajudants i tal, érem 8 o 9 advocats i tots mirant-nos amb una cara quan dic, no pot ser, No donava crèdit. No donàvem crèdit perquè estàvem convençuts que entraríem al fons. Per tant, passarà el mateix a Alemanya? Suposo que no. És a dir, que això s'haurà subsanat. Suposo que entrarem al fons, sí. Entrareu al fons. Quines possibilitats hi ha que a partir d'ara, per exemple, la Fiscalia pogués modificar els delictes?
que en el moment en què se li està dient que no hi ha rebel·lió i en el moment en què el tema de la malversació en aquests moments té molts interrogants també, hi hagués una modificació que es parlés, per exemple, de conspiració per la rebel·lió, que es va parlar en un moment donat, de sedició, d'altres tipus de delictes pels quals Carles Puigdemont pogués ser extradit a Espanya. La Fiscalia, com deia abans, el que ha de fer és assumir la defensa de l'estat requirent. L'estat requirent ha enviat una euroordre que diu el que diu, que es recolza en un auto de processament que diu el que diu. Per tant, la Fiscalia belga no pot... Alemanya, perdó. Sí. No pot reinterpretar el que li demana el Tribunal Suprem espanyol. Uh-huh. El Tribunal Suprem espanyol podria retirar aquesta euroordre i cursar-ne una altra? Sí, tècnicament no és... no està prohibit que es pugui desistir, com ja va passar a Bèlgica, i cursar-ne una de nova. Però la Fiscalia belga s'ha de tenir el que se li ha demanat des d'Espanya. Com està Carles Puigdemont? Bé, avui no he tingut ocasió de parlar amb ell, només ens hem creuat algun missatge, però ell està bé, ell està fort des del primer moment. Jo recordo que inclús el moment més crític que hem passat, que va ser quan va... dins de la presó de New Munster, ell estava fort i ell estava preparat per dir, no sé si estaré aquí 2 setmanes, que és el que finalment va estar, no va arribar, o els 2 o 3 mesos que duri la tramitació de tota l'euroordre, o si m'enviaran a Espanya, passaré 20 anys a la presó. Ell tenia assumit tots aquests escenaris i estava molt ferm. Si tot va sobre el que vosaltres preveieu, el més probable seria que en un termini d'un parell de mesos Carles Puigdemont, per exemple, pogués tornar a Bèlgica i en principi seria allà on està fixada la seva residència? És una mica el full de ruta que se seguirà judicial? L'habitació a Waterloo està preparada. L'habitació a Waterloo està preparada. Està preparada. Què passa, per exemple, també amb el tema de la declaració de béns que també se li va demanar, que en el seu moment ell no va presentar, que hi planava també la possibilitat de ser inhabilitat? Això ja s'ha presentat. I quines possibilitats hi ha que no sigui inhabilitat? Bé, quan tinguem una resolució ferma, llavors procedirem. Cert és que la legislació sobre incompatibilitats preveu unes sancions que poden arribar fins als 4 anys de suspensió, però això va pels casos més greus, i aquí s'ha d'aplicar un principi de proporcionalitat. Si resulta que una persona que ostenta un càrrec públic o té una funció pública està fent activitats privades incompatibles i competència directa amb el seu càrrec públic, llavors li podríem aplicar la màxima sanció, perquè algú se li ha passat 15 dies o de presentar un escrit, no se li aplicaran 4 anys de suspensió en qualsevol cas. Mm-hmm. En relació amb el procés que s'està vivint aquí a l'estat espanyol amb totes les presons preventives que tenim en aquests moments, ets optimista? No. Si tingués que pronunciar-me com a professor de dret, diria que sí, perquè és que no hi ha rebel·lió, és evident, no hi ha tampoc sedició, i no s'ha produït la malversació, ho està dient el propi ministre, és un delicte que deixaria un rastre documental que s'hauria detectat a minut 1 amb molta facilitat, i per tant hauria de dir que és evident que això acabarà bé. Vist la interpretació tan tergiversada que s'està fent, que és una violència potencial, que diu que lanzaron los manifestantes contra la policía y asumieron el riesgo hipotético de que pudieran haber enfrentamientos, i que això ho equiparen amb una rebel·lió, i això ho està dient no només el magistrat instructor, sinó els membres de la sala segona del Tribunal Suprem, quan resolen els recursos, doncs gaire optimisme no podem tenir. El que sí esperem és que les resolucions de les 3 euroordres, quart si Suïssa donés la llum verda a la tramitació, siguin positives i llavors intentar revertir això dins de l'estat espanyol. Això és el que t'anava a preguntar, és a dir, si eres optimista en la influència que poguessin tenir les decisions de les justícies a nivell internacional. Quin pes té quan un jutge d'aquí, i si hi ha precedents que un jutge d'aquí estigui prenent un seguit de decisions contundents, que estem parlant de la privació de llibertat d'una sèrie de gent, en relació amb el que et puguin dir altres tribunals d'altres països, i que no tinc res a veure. Sobre el paper no té cap incidència. Els tribunals d'aquí resolen el tribunal de cada jurisdicció soberana per resoldre conforme a la seva legislació, i no hi ha precedents. Dit això és una partida d'escacs llarga, els escacs es juguen amb el cap fred, i per tant ara toca una cosa, quan hàgim passat el següent escenari, intentarem alguna acció per fer-ho revertint aquí. Uh-huh. I serà novedosa perquè no hi ha precedents.